Un cop acabada la programació del segon canal, Televisió Espanyola Catalunya us oferirà un programa especial dedicat al partit de tornada de la final de la Copa de la Lliga que jugaran al Camp Nou, Barcelona i Real Madrid. El programa tindrà un llarg resum del que ha estat el partit, així com entrevistes i opinions dels protagonistes un cop acabat el maig. Veieu ara, en un Camp Nou ple de gom a gom, kick-off inicial i primera jugada del partit. Hem de dir que el partit no ha respost l'expectació que havia aixecat. De totes maneres, tampoc ha hagut cap tipus de violència. Aquesta jugada és la primera d'atac del Barça, una centrada de Schuster, que finalment rebutjarà la defensa madridista mitjançant Ito, que és qui porta la bimba. Di Stéfano ha sorprès tothom fent un equip realment revolucionari. Falta Maradona, avui no n'ha sofert masses, i Maradona llançarà aquesta pilota a l'escaire i Agustín rebutjarà fantàsticament a córner. Era el minut 9 de la primera part i aquesta era la primera ocasió clara que disposava de què gaudia l'equip blaugrana. Ara és Marcos qui s'endinsa, buscarà Perico Alonso, però la pilota se'n va fora. Canvi al Madrid. San José entrarà per la plaça de Salguero lesionat. I atenció, perquè aquesta és la jugada, minut 18, que significarà el primer gol del Barça. Julio Alberto porta l'esfèrica, farà la centrada, i Schuster, quan arriba a l'àrea, és empentat per San José. Schuster es queixa, l'empenta de San José no ha estat ni tan sols discutida pels propis jugadors madridistes i l'àrbitre del partit, Ramos Marco, assenyala el punt fatídic. Maradona, com deien els mestres de les escoles de futbol, cerca el punt més allunyat de la situació del porter i marca el primer. Era al minut 18 i naturalment el Camp Nou es convertia en un clam en aquell moment. Veiem aquí la repetició congelada del tret de Maradona, suau, col·locadet, i Agustín, malgrat que es llença bé, no pot arribar a la pilota. Pilota per Víctor, estem al minut 25, li farà falta Juan José, aquí una falta espectacular. Es posarà bé la bota el jugador aragonès del Barça, farà la centrada Julio Alberto i venint des d'enrere, Alessanco, lliure de marca, col·loca al minut 25 de joc, com dèiem, el 2-0 al marcat. La pinya blaugrana, joiosa. Podríem dir que aquí gairebé es va acabar l'emoció d'aquest partit, perquè el Barça es va dedicar a quedar-se enrere, a treure el Madrid de zona, de voler jugar al contraatac, cosa que fa molt bé, i aquí veiem un altre cop, no arriba Marcos, però sí Alessanco, que col·loca la bimba lluny de l'abast del porter Agustín, que es queixa amargament. Ara és Gallego, i s'entrarà un Madrid molt fluix al d'avui, Juan José, finalment, i aquí veurà la tarja groga Portugal per aquesta entrada. Portugal, Ito i García Hernández han estat les novetats d'una alineació, no ens ho cansarem de dir, veritablement revolucionària d'Alfredo Di Stéfano. Jugada de Víctor, cap a Perico Alonso, minut 34, Carrasco amb la bimba, fins i tot sembla que es vulgui driblar el refli. Julio Alberto fa un canvi molt maco, aprofitarà Víctor, deixarà darrere Isidro, farà la centrada després d'aquests malabarismes i Carrasco rematarà de cap fora. Minut 39, una bona combinació, Maradona-Migueli i Tarzán, davant de Mekdut, passa sobre Perico Alonso que no arriba a la bimba. Schuster, altre cop sobre Maradona, que és un diable, com veieu en aquesta jugada. Perico Alonso i aquí la gran ocasió d'establir el 3-0. Protesta Agustín, protesta la defensa del Madrid, però la jugada era claríssima i la màgia de Maradona queda ben reflectida en aquesta jugada. Fi de la primera part, assenyalat per l'àrbitre del Col·legi Oest, senyor Ramos Marco. Fa el kick-off al Madrid, que surt no massa convençut de les seves possibilitats. Aquesta és una bimba que porta Sánchez a l'inici de la segona part, Maradona, marcat per San José, que se'n va tot solet, s'ho fa tot, però és gol, sí, però anul·lat. Prèviament l'àrbitre no havia donat la llei de l'avantatge i Maradona s'ha quedat amb les ganes. Aquesta és una arrencada de Schuster
amb Carrasco en fora de joc, llançarà aquesta pilota i l'única cosa que li valdrà és una targeta groga. Continua atacant el Barça i Víctor erra aquí d'una manera bastant penosa, amb perdó, la millor ocasió del Barça d'aquesta segona part. Schuster un altre cop. Maradona, perseguit com sempre per San José, mossegant-se la llengua. El crac argentí fa la trena amb Víctor i finalment recull Agustí. I aquí un altre canvi. Se'n va Ito i entra Carlos Santillán. Comença a jugar al Madrid, però veieu l'únic tret del Madrid en els primers 30 minuts. Ángel a les graderies. Jugada de Marcos. Maradona, que fa un efecte diabòlic. I finalment Agustí, que rebutja la pilota a córner. Som al minut 27, és Marcos qui torna a portar la pilota. Amb el taló la deixa Víctor Maradona, com gairebé sempre en els atacs barcelonistes. Maradona sobre Perico i finalment la pilota a mans d'Agustí. Se'n va Marcos, minut 30, i entra Esteban, bicicleta Esteban. Juli Alberto, que ha fet un bon partit. Talla Medvedev. Estem al minut 36 i atenció, Vicente del Bosque, xinutxando com sempre, en el seu joc tranquil, cerebral, intel·ligent, aquest gran jugador que és Vicente del Bosque. Penja la pilota sobre Medvedev, Medvedev obrirà a l'esquerra cap a Ángel, aquest farà la centrada, tocarà altre cop l'holandès i Santillán així aconsegueix al minut 36, com mancaven només 9, el 2-1. És Gatbell dins de l'àrea Santillán, com ho demostra aquí. 2-1, i encara hi hauria una jugada d'ensurt, d'slide per l'afició blaugrana. Jo veia que l'equip no jugava, no rendia en aquesta segona part. En aquest tret fortíssim de García Hernández canvia Urruti a córner, que naturalment es llançaria sense conseqüències. Veieu ja els últims segons del partit, els últims instants, amb Urruti portant la bimba, llançant-la cap al mig del camp. Tot seguit veureu l'àrbitre, Ramos Marco, que xiula i s'ha acabat el partit i el Barça campió de la Copa de la Lliga. Barcelona 2, Real Madrid 1. Com a l'anada, recordeu que havien empatat amb dos equips a 2 gols, doncs el Barça campió d'aquesta Copa de la Lliga i segon títol de l'equip blaugrana amb aquesta temporada, quarta victòria dels 5 partits que han disputat amb 2 equips, els rivals de sempre dins del futbol de l'estat espanyol. Alegria al gol sud, alegria al camp, que tornem a repetir que era com un ou i que ha demostrat una gran lliçó de civisme, s'ha comportat perfectament, malgrat que les expectatives eren una mica tèrboles, per dir-ho així. Una imatge de la llotja, tot aplaudint els jugadors del Barça, i tot seguit veureu com Sánchez rep de Pablo Porta, president de la Federació Espanyola de Futbol, la copa valorada en 400.000 pessetes, una copa que és d'argent, i que Sánchez en l'aire perquè la vegi tot el camp. Sánchez ofereix la copa Josep Lluís Núñez, que la besa, i aquí altre cop les banderes, les senyeres, al vent. Els jugadors decebuts, tristos per la derrota, on qualifica el Madrid com a polidor de l'any 82-83 per aquest 5 subcampionat, tal com feia el ciclista francès, però de totes maneres cal dir que per perdre finals cal jugar-les i el Madrid ha arribat a 5 finals enguany. Bé que les ha perdudes totes. Una altra imatge d'en Josep Lluís Núñez, que cuca l'ull d'un jugador del Madrid, les senyeres al vent. I ara veurem com el Barça fa el tom d'honor al voltant de l'estadi mentre s'escolta aquest himne del club.